Hola, som el Xavier, la Marina i l'Anna, de l'Institut dels Planers de 3 ADC. Bé, aquest any teníem clar que l'Scratch havia donat alguna cosa del nostre entorn, alguna cosa que arribés a la gent i la consciència. És per això que el nostre eix ha sigut ciutadania democràtica i consciència global. Podríem parlar sobre la manca d'aigua, el foc, falta de subministre... Quina idea! I per què no prendre la sequera? Ho inclou tot i és molt present a les nostres terres. No podem regar, tot està sec, hi ha molts incendis... Tot això és conseqüència de la sequera. Contaminació, canvi climàtic, mal ús de l'aigua... Un joc pot ajudar-nos a prendre consciència i millorar les nostres actuacions per canviar el planeta i la nostra qualitat de vida? Doncs aquest és el nostre principal objectiu. Tot comença a casa nostra i sentim el timbre. On hem de buscar? La carta. I quan aquí gestionava la guia, tenim el detectiu i l'alcalde. L'esperit de la sequera, esquematitzat i format de cub. Transforma el personatge, que som nosaltres, el detectiu, en un cub. I si podrem passar tots els minijocs en forma de cub. I hem d'agafar la gota. I cada vegada que agafem la gota, un got es va emplenant. El vermell no ho podem tocar. I representa que tot és pedra, ja que estem dins del monestir de les Avellanes. Per aquí al final trobem una gota dorada. I a cada minijoc n'aconseguirem una. Afegim les mecàniques com la gravetat, el núvol va saltant. I aquí ja comencen els reptes de coordinació, ja que hi ha uns llamps que no permeten que un passi. Una petita animació on veiem que l'esperit de la sequera xucla l'últim llac d'aigua que quedava i disparem l'aigua cap al ratolí. Quan no tenim aigua i prenem espai per disparar, es veu que ens tornem vermells i que no tenim aigua, estem secs, però alhora ens dona una petita oportunitat per tornar a apagar un foc. D'acord? I tenim una petita batalla contra la sequera i s'acaba el joc. I ara és d'agafar la gota dorada. He programat el que volia que passés mitjançant variables i blocs. El que més he utilitzat són missatges per coordinar totes les animacions.